El Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural obliga el sector de l'oli d'Unió de Pagesos a contractar l'assegurança de l'olivera durant 5 anys si volen rebre ajuts per pal·liar els danys del temporal Filomena. El membre de l'Executiva Nacional de l'Oli d'Unió de Pagesos, Ernest Cubells, creu que en aquesta assegurança hi ha moltes mancances. Una d'elles és que el pagès només cobrarà si té un dany superior al 50%. Aquesta assegurança has d'assegurar tota l'explotació. Què passa? Que aquesta assegurança jo puc tindre danys amb aquesta finca i a les altres no, però com el còmput ha de ser més del 50% dels danys, doncs no t'acaba cobrint. Què passa? Una assegurança que és cara, i al ser molt cara, doncs el sector no s'hi acull. Si és un ajut, ha d'anar un ajut real al sector a recuperar el potencial productiu. No que el 50% se't vagi a contractació d'una assegurança, que saps que si tens un sinistre et deixarà fora. El sindicat considera que els coeficients per valorar els danys en plantació són molt baixos i estan convençuts que es treballa més per facilitar l'entrada de nous assegurats que de millorar les cobertures. Hi ha uns coeficients correctors, hi ha una franquícia, hi ha un 20% de franquícia al damunt. Tot això què passa? Que tu pots tindre uns mans del 50-60%, tens una franquícia del 20%, més el coeficient corrector, torna a deixar fora, per davall del 30%, perquè l'assegurança per davall del 30% no cobreix els danys. I aquí estem amb aquest debat, doncs, que Agroseguro ho ha reconegut ja públicament, el departament també, que és una assegurança que té moltes mancances. A més, consideren que els ajuts per recuperar les explotacions d'olivera danyades per la Filomena són poc efectius. Ara el sector està negociant per canviar el model d'aquesta assegurança. Cubells recorda que no és la primera vegada que demanen al Departament d'Agricultura una assegurança autonòmica, ja que cada territori està subjecte a uns fenòmens meteorològics diferents. No podem pretendre que la mateixa administració ara t'obligui a fer una assegurança que saps que si hi ha un sinistre et quedaràs fora. Creiem que això són diners perduts per tots. Demanem que hi hagi, i això ho hem demanat reiterades vegades, al Departament d'Agricultura que habiliti una assegurança autonòmica. Sota que sapiguem les diferents sinistres que tenim a casa nostra, perquè no és el mateix que ens pugui passar a les ventades a baix del Baix Ebre Montsià o les nevades aquí o en zones que el potencial de risc de gelades a l'hivern en collita i en ventades, doncs el mateix. No? Si no hi ha cap canvi, els pagesos ja estan treballant per mobilitzar-se els propers dies.